Dona-li a la mà. No vol, quan m'acosto se'n va. Ara vindrà. Té? Doncs mira, si el xiquet ja està donat. Bon dia, bon sol. Vinga, el pa, ja es pot posar el pastejet amb el que està bo, el pa? Té? Aquesta festa de la transhumància és molt interessant. ¿Va bien? Vale. Gracias. No es foto.